Xbox. Un ungle de la persona que t'estimes, una cua de llangardaix i la primera pixadeta del matí. I així és com preparo la salsa bolognesa, carinyo. M'indiquen que tenim una altra trucadeta? Hola? Hola, Rosita. M'agradaria parlar amb el meu marit. Perfecte. Connectaré amb el més enllà, carinyo. Però necessitaré un clima propici. No. Companys, podeu abaixar la intensitat de la llum? No tant, coi! Com es diu el teu marit, carinyo? Vicenç, però no... No està entre nosaltres, carinyo. Però noto la seva presència. Vicenç, si pots escoltar-me, manifesta't a través de la meva veu i parla amb la teva dona. Carinyo, estic bé. Trobo a faltar les teves croquetes. Em sap greu, me'n vaig, que se m'escapa l'autobús. Perquè aquí al cel hi ha autobusos. Adeu. Buf. Oh. Bé, carinyet meu. Ja ho has sentit, oi? El teu marit està bé. Alguna coseta més? Rosita, el meu marit és el càmera del teu programa. Que hi puc parlar. Perdona? Hola, reina. Digue'm, què passa? Abans de tornar a casa, em pots passar a rescatar la meva mare? S'ha quedat encallada a la tassa del vàter. Una altra vegada? Voleu fer el favor de deixar lliure la línia? Disculpeu.